Bé, seguim la festa per recordar-vos. M'han demanat que torni a explicar l'anècdota de com es diu la Maria. Ha vingut més gent i m'han dit, escolta, has dit no sé què de la Maria. Sí. La Maria, noia vallenca que canta molt bé, es diu Maria Jacobs. Nosaltres la pronunciem Jacobs, perquè, esclar, pronunciem tal com ho llegim. I sobre aquest punt vull ressaltar la importància que té, perquè, com sabeu, un cambrilenc molt famós va fer famosa una frase per tot arreu que deia «Jo me llamo Josep Lluís aquí i a la Xina». No, doncs la Maria es diu Jacobs aquí i a la Xina. Queda aclarit? Vinga. La Maria ha portat un grapat de llibres, d'un llibre concretament, escrit per la seva mare però referent al seu avi, l'Antoni Roig, que si no és per aquí aviat hi serà, té 96 anys, i és de la Quinta del Biberó. Té un pròleg de mossèn Ballarín, que en algun lloc o altre el deu estar esperant guardant-li lloc. Esperem que tardi força en reunir-s'hi. Està al preu de 11 euros allà per qui el vulgui comprar. També hi han estelades a 3 euros, ara que l'han posat de moda i que, a veure, tan de moda que sembla que ens posen multes i la volen prohibir i tot això, és el moment de comprar-la perquè la pengeu a l'únic lloc d'on no es la poden treure, que és el balcó de casa vostra. A 3 euros les trobareu aquí. Crec que el moment s'ho mereix i, per tant, esperem que col·laboreu amb la qüestió. Bé, seguint amb l'acte, cediré la paraula amb el Joan Ballosera. Joan Ballosera va ser el primer coordinador que va tenir la NC de Cambrils i crec, cregut nosaltres, que era interessant que ens donés una mica la seva visió de com veia les coses en aquell moment, perquè ara vosaltres aquí veieu aquesta festa organitzada, heu estat en molts events que també hem organitzat, o pel nostre compte, o col·laborant amb l'ANC de Barcelona per anar a les diades, als concerts, etc. Però el dia 8 de juny de l'any 2012, que és quan va venir la Carme Forcadell a fer la presentació pública de l'assemblea, hi va haver un grup de cambrilencs que van començar una aventura, que en aquell moment era una aventura. I m'agradaria, perquè fóssim conscients d'on hem arribat gràcies a aquells primers esforços i, si m'ho permeteu, aquell primer coratge, on hem arribat gràcies amb ells als resultats que tenim avui. Per tant, jo demanaria un aplaudiment pel Joan Ballosera i que ens digui... Hola. Bueno, bona tarda. El Salvador m'ha fet això, m'ha demanat que us expliqués una mica com va anar el començament de l'ANC aquí a Cambrils. Clar, heu de pensar que l'ANC aquí a Cambrils es va fer ara al juny, no? Però l'ANC a Barcelona es constituïa formalment al maig. És a dir, existia feia un mes i mig. Just un mes i mig, no? Poc més. I recordo que uns quants, 10 o 12 persones, ens vam ajuntar en un despatx, encuriosits per saber què era això de l'ANC, i teníem un formulari de constitució de territorial d'ANC, i allà mateix, aquelles 12 persones ens vam donar d'alta a l'ANC de Cambrils i vàrem constituir l'ANC de Cambrils perquè dèiem, home, si Reus ja en té, si Reus ja han començat, a Cambrils també, no? Llavors, en aquell moment, vàrem aprofitar per crear l'ANC de Cambrils. I a partir d'aquell moment, clar, no teníem diners. I diguéssim, la nostra missió era explicar a Cambrils per què és interessant que tinguem un estat i que sigui independent, que sigui propi, perquè ens el puguem governar nosaltres. I vam haver d'aprendre a fer moltes coses. Vam haver d'aprendre a fer trobades amb gent que ens expliqués el per què era interessant ser independent. Vam haver de contestar preguntes com i què passarà amb la Lliga? Què passarà amb el Barça-Madrid quan vulguin jugar? Coses preguntes d'aquest tipus ens feien. Val? I vam haver d'aprendre a trobar diners, a
acceptar donacions, vam haver d'aprendre a fer trobades, a fer dinars i a fer manera per començar a fer gruix de gent que sapés què era l'ANC. Penseu que hi ha molts col·laboradors que actualment encara ara hi són d'aquella època i encara són cada dia o cada setmana treballant i fent la feina que no es veu de posar parades, posar cartells i fer paperassa, fer instàncies a l'Ajuntament, demanant permisos. Vam haver d'aprendre a fer tot això, oi? Es va fer la primera manifestació l'11 de setembre, això era el juny, van passar els mesos, es va fer la primera manifestació de l'11 de setembre i clar, va ser un èxit. Tots us en recordareu de la primera manifestació. Va ser un èxit. Llavors ens en vam adonar de la quantitat de gent que hi havia, no només a Catalunya, sinó també a Cambrils, que li interessava tenir un país, un estat propi. I va ser una mena de despertar, de dir la gent, home, doncs sí, que ens interessa això. Algú havia de fer alguna cosa, però sí que ens interessa. I aquesta empenta que veies de la gent era la que et feia doncs, continuar funcionant. Bé, ha anat passant el temps, han anat passant les manifestacions, han sigut un èxit. Com que a l'ANC tenim molt clar que la gent no pot estar en el càrrec molt de temps, sinó que l'hem d'anar canviant, perquè la gent ha d'anar canviant, perquè la gent no s'apoltroni i no tingui sempre les mateixes idees, doncs vam anar fent eleccions i vam anar canviant de coordinador i han anat passant els coordinadors. I hem arribat fins avui. I ara doncs, el que hem de fer és treballar perquè la propera manifestació, el primer acte que s'organitzi el proper dia 11 de setembre, doncs també sigui un èxit i força gent de Cambrils doncs, hi vulgui venir. D'acord? I bueno, fins aquí. Moltes gràcies. Gràcies, Joan. Gràcies a aquells, a vosaltres, avui som on som. Anem avançant. Bé, està clar que sou tots benvinguts i per molts anys, i amb aquests benvinguts hi volem incloure els possibles observadors que ens hagin pogut enviar per veure si fem els deures correctament. Perquè resulta que els 4 anys de la presentació els va fer abans d'ahir, dia avui. Però el dimecres era un mal dia per fer un acte com aquest, i vam decidir divendres, convençuts de que la campanya electoral començava a partir de les 12 d'aquesta nit, però no era així, ens vam descomptar i ha començat abans. Vam rebre l'oportú advertiment per part dels senyors de la Junta Electoral i per això també els vull dir, si hi ha algú en nom d'ells que està observant o estem fent com cal, que també els convidem al vermut, igual. Entre altres coses, perquè nosaltres, com sempre repetim en tots els discursos, no volem crear divisió, nosaltres volem créixer i incloure a tothom. No estem fent un treball contra ningú, estem fent una feina a favor de tots. Els que pensen com nosaltres, els que no pensen com nosaltres, tinguin el color de pell que tinguin, tinguin la religió que tinguin, volem fer un país millor per tots. I amb els que pensen diferent de nosaltres també els necessitem perquè ens ajudin a fer també un país millor per ells. Perquè si no fos així, no sé si faríem un país propi, però segurament no faríem el país que volem. Volem que hi càpiga tothom i que tothom se'n senti orgullós de pertany. Estem en un moment on algú de vosaltres ha pogut dir, escolta, tal com està la cosa, se us ha hagut de fer una festa? Doncs sí, perquè nosaltres festegem el 4è aniversari de l'Assemblea, però també que continuem endavant la nostra feina. Malgrat que ara ens hagin donat alguna mala notícia, hem tingut moltes de males notícies i de mals averanys des que vam néixer l'any 2012. I per tant, aquí estem i aquí seguirem. M'agradaria posar un exemple que no voldria que s'interpretés malament. Nosaltres estem fent una mica el paper d'aquell sac de sorra que tenen els boxejadors, no perquè només rebem cops, de cops ne rebem algun, però sí per la funció que té aquell sac, que és entrenar els boxejadors que van passant, van canviant els boxejadors, però el sac segueix allí i serveix d'ajuda per entrenar-los a guanyar el seu combat. Aquesta ha sigut fins ara la nostra feina i aquesta ho continuarà sent. I no afluixarem. Esteu tranquils perquè no afluixarem, sobretot si no afluixeu vosaltres. Tot el que hem fet s'ha fet gràcies a nosaltres, quan dic nosaltres dic tots nosaltres, i seguirem amb aquesta línia perquè no decaigui ni l'ànim ni l'ànsia d'aquest objectiu que tenim comú d'arribar a un estat propi.
Nosaltres hem fet moltes activitats, hem portat conferenciants, hem organitzat actes com aquest d'aquí i ho continuarem fent. Avui Cambrils compta amb 634 simpatitzants, dels quals 119 són membres de Pedret. Us agrairíem que els que tinguéssiu, els que volguéssiu formar part d'aquest grup, donéssiu les vostres dades a la parada, perquè necessitem incrementar el nombre d'afiliats. És una de les coses que ens fa forts, que ens ha fet forts fins ara i que encara ens pot mantenir forts en el futur. I dit això, ja aprofito per passar la paraula al nostre representant de la Regió 4, el secretariat nacional, l'amic Pere Grau. Hola, bona tarda a tothom. He de dir primer que jo no sóc l'únic representant de la regió al secretariat nacional. En som un grapat. Aquesta vegada en som forces. Per tant, jo parlaré en nom de tots ells i ho faré amb molt de gust. I un dia com avui, que se celebren 4 anys, o celebrem 4 anys de la Constitució de la Territorial de l'Assemblea de Cambrils, val la pena que tinguem molt present no solament els qui estan efectivament tirant ara del carro, sinó també, com el Joan, els que ho van fer al començament. No? Ell es preguntava això, no? La gent es preguntava i contra qui jugarà el Barça, no? Quan siguem independents. La pregunta no és aquesta, la pregunta és contra qui jugarà el Madrid quan siguem independents. No? Ja sabeu que els catalans sempre ens en surten de problemes, però també sabeu que tot problema sempre és una oportunitat. I ara, una vegada més, ens n'ha vingut una de molt gran d'oportunitat, perquè ens ha posat una mica entre l'espasa i la paret de veure si érem capaços de reaccionar davant d'una sacsejada que pot semblar important, que pot ser transcendent, però que en cap cas ens farà moure la nostra decisió ni la nostra voluntat d'esdevindre una república catalana independent. I així ho farem, perquè malgrat que vingui una campanya electoral en la que, com molt bé ens ha recordat el Salvador, no tenim prohibit i no podem demanar el vot per ningú, nosaltres no el volem el vot, nosaltres no demanem el vot, nosaltres només demanem la independència de Catalunya. I amb aquest propòsit, jo penso que se'ns obre una nova oportunitat, malgrat els problemes que ens han sortit, per enfortir aquesta voluntat decidida de portar el país cap a la independència. Perquè encara que les discrepàncies s'hagin posat de manifest i hagin sorgit, i cada vegada sembli més difícil saltar aquesta barrera d'arribar on volem arribar, heu de tindre el convenciment i la seguretat de que hi ha molta i molta gent, com tots vosaltres, que estem darrere per impedir que això retrocedeixi un sol mil·límetre. I en teniu absolutament la garantia de la gent del Secretariat Nacional. Aquests dies heu sentit i heu vist i fins i tot dit que ens estem estirant les grenyes, que som un col·lectiu molt divers, som un col·lectiu molt nombrós perquè representem a molta gent, perquè hi ha moltes sensibilitats que estan dintre de l'Assemblea Nacional Catalana, però totes elles tenen en comú una cosa, que volem la independència de Catalunya. I ara, com he dit abans, tenim l'oportunitat de sorgir tots aquests problemes que han anat sortint i en podeu estar convençuts que molt aviat, serem capaços d'oferir i d'explicar molt clara i molt obertament que tenim un projecte molt clar i que l'Assemblea sap i vol posar en pràctica la manera d'aconseguir la independència de Catalunya. I ho farem. I us en donarem notícia molt aviat. Per tant, no oblidem que els partits polítics han de fer la seva feina, no oblidem que els polítics han de representar-nos decent i adequadament en els llocs que ostenten la representació de la gent, però no oblidem que la gent, que tots nosaltres, som els que hem despitjat a Catalunya cap a la independència. I no ho podem oblidar ni un sol segon. Aquest 11 de setembre, que se'ns planteja com a complicat, com a desmotivat. Escolteu, ja ho veureu ben aviat que mai haurà tingut tant de sentit un 11 de setembre
com aquest que ve enguany. I allí hi estareu tots. Fins aviat. Bé, i abans de cloure els parlaments amb la intervenció de la nostra vicepresidenta, jo us volia demanar un aplaudiment per l'avi del biberó, el senyor Anton Roig, que el tenim aquí, i li envio una abraçada molt forta. Bé, ara convido a la Natàlia Esteve, la nostra vicepresidenta, a que clogui els parlaments i tot seguit tindrem una segona part de l'actuació de la Maria Jacobs i es podrà procedir també a prendre el vermut que us oferim. Natàlia, endavant. Hola, moltes gràcies. En primer lloc això, agrair-vos que m'hagueu convidat avui, en especial al Salvador, a l'equip de coordinació de Cambrils, també al company, al Pere Grau, que ha pensat en mi. Dir-vos que aquest és el meu primer acte com a presidenta, com a vicepresidenta, perdó, són els nervis, i em fa molt feliç estar aquí amb vosaltres i compartir aquest moment. Felicitar-vos per aquests 4 anys, que com ens han explicat els companys han estat plens de feina. Jo avui el que volia era parlar de vosaltres, dels voluntaris, dels socis, sobretot d'aquests socis que estan activats i que cada dia o cada setmana surten a peu de carrer a donar la cara. A donar la cara, faci vent, que s'endú els fulletons, ja sigui que plogui i ens mulli la cara o quan el sol ens crema les galtes. No? També donar la cara en uns moments que han sigut difícils. Aquest últim any crec que ha sigut complicat per tots. Potser no ha sigut sempre fàcil i agradable estar a peu de carrer donant explicacions que eren perfectament legítimes. Potser no ha sigut fàcil. Com ha comentat el Pere, crec que estem en un moment d'inflexió, que això que ha passat aquest dimecres ens dona una oportunitat de tornar a liderar el procés. Crec que tots hem de saber que guanyarem la independència. La guanyarem perquè tenim raó, però no només perquè tenim raó, la guanyarem perquè exercim aquesta raó i perquè, a part de somrients, riallers, simpàtics, creatius, imaginatius, de vegades una mica ganàpies, a part de tot això, el que som insistents, tossuts, persistents i perquè ens entenguem el que som uns pesats i com que no desistirem mai en el nostre intent, al final guanyarem i guanyarem gràcies a la gent com vosaltres que està al peu del carrer empenyent-nos a nosaltres i empenyent els polítics per portar-nos cap a la llibertat. Dit això, crec que només queda fer els visques, visca la terra i sobretot avui visca la festa. Bé, amics, gràcies per escoltar tots els parlaments. La Maria Jacobs seguirà ara amb la seva interpretació i esteu convidats a tastar un vermut els que passin per la parada. L'avi també, eh? L'avi també està convidat, el primer.